Molt bona tarda a tots. En primer lloc, voldria agrair a tots els presents la vostra assistència. M'agradaria fer un esment especial, tenint en compte les característiques de l'obra que avui presentem, a les autoritats presents, als exalcaldes, alguns dels quals, com sabeu, han faltat ara fa poc i, per tant, voldria tindre un record especial per Cristóbal Colón i José María Palau, regidors i exregidors presents, representants d'institucions públiques i privades, mitjans de comunicació, conciutadans, amics i amigues. En definitiva, a totes les persones que ens acompanyeu en la presentació d'esta obra monumental en tres volums que porta per títol Benicarló 1841-1965 i que té per subtítol de l'antigua Villa del Maestrazgo hacia la ciutat contemporània, de la qual és autor, com tots sabeu, el benicarlando Juan Luis Constante Lluc, al qual aprofito esta ocasió públicament per agrair-li la feina que ha fet, una feina realment titànica, i per tant donar-li l'enhorabona. Gràcies, per tant, a tots per la vostra receptivitat. Avui, finalment, podem dir que Benicarló ja compta amb un corpus historiogràfic de referència, que molt poques ciutats tenen al seu abast. I alhora podem afirmar que avui, sense temor a equivocar-nos, és un dia memorable per la ciutat. Els fets memorables, els fets singulars, els esdeveniments notables, de dol, de vegades o de goig, uns altres de joia, s'han de celebrar amb música. I així ha estat històricament. Per tant, crec que no hi ha una millor manera de començar l'acte d'avui que amb música. Una entitat musical meritòria, reconeguda i estimada per la ciutadania, havia d'introduir la presentació com és l'Associació Musical Ciutat de Benicarló. L'elecció musical ha anat a càrrec de Pablo Anglès, director de la banda de música, com sabeu, el qual ha conduït la institució a cotes d'èxit notable. Ell ha realitzat una tria que jo penso que no pot ser més adequada pel sentit d'estacte. Dirigirà un sextet format pels següents músics: Manuel Montserrat a la flauta, José Francisco Miralles al clarinet, Pablo Anglès al clarinet, Edgar Rodríguez a la trompa, David Gilabert al fagot i Javier Fresquet al fagot. Ell ha realitzat, jo diria, una tria que no pot ser més adequada, com he dit, a l'acte d'avui. I es tracta de dues peces del recordat i admirat mestre Feliu. I em permetreu que faci una referència personal. El mestre Feliu a mi em va fer classes particulars de violoncel, unes classes magistrals, que dit siga de passada jo no vaig saber aprofitar, perquè entre les meves aptituds no es troba l'execució de l'instrument de Pau Casals. Tanco parèntesi. Com deia, les dues obres que tindrem ara el plaer d'escoltar són d'una significació absolutament benicarlanda. El port de Benicarló, per descomptat, i el Vall Pla. Crec que responen a la dualitat que ha conformat en bona mesura el caràcter dels benicarlandos, com és la mar i la terra. Jo, sense més preàmbuls, cedeixo la paraula al director Pau Anglès i, quan vulgueu,